Per a Torrent això va ser tot un recurs necessari, però tot un recurs al qual tots els torrentins anem a sentir completament recolzat. Així tenim una inversió de la Diputació de més de 3 milions d'euros en una zona molt important com és la zona de Parc Central, en una zona dotacional del terreny que fica l'Ajuntament i la ciutat de Torrent i que ens va donar resposta a moltíssimes famílies i a moltíssimes persones que necessiten sentir-se cuidades, acollides i respaldades per les seues administracions. Evidentment, la Diputació està al costat de les necessitats del poble, en aquest cas de Torrent. Hem acompanyat en Paró, hem visitat els terrenys on possiblement, no segurament, va a instal·lar-se el nou centre de dia de majors i de diversitat funcional. I estem al costat de les necessitats del nostre poble. I tenim ara un repte, que és fer la construcció en estos solars d'aquest nou centre per a persones amb diversitat postfuncional i per a les persones majors.